Les agulles i la llana són els ingredients bàsics per fer mitja. L'experiència també compta, però amb una mica de pràctica es poden aconseguir bons resultats. Caviar Blanc ha repetit una activitat que ja es va fer l'any passat i han reunit a un grup de persones de totes les edats i colles per fer mitja. És un punt de trobada de gent matinal per fer una mica de mitja, passar una estona, xerrar, i aquest any, com que els blancs, el nostre fil conductor és de contes, us proposem fer un punt de llibre o una funda per un llibre. Un cop es comença i s'ha escollit el color, s'ha d'estar concentrat per no perdre el ritme, sol o amb l'ajuda d'algú. Els participants han anat fent les seves creacions. Perquè m'agrada molt, jo no en sé gaire de fer mitja, però aquí n'aprenc. Ja és el segon any que vinc i m'agrada, sí, sí. És una estona que passes aquí divertit, parlant amb una i l'altra, aprens a fer coses noves, està molt bé, sí. Bueno, pues ara estic fent un forro de llibre i s'estan fent punts de llibre també, i bueno, una mica el que surt, perquè aquelles senyores en saben molt, però jo no en sé, El vin a fer llana serveix per mantenir la tradició en una festa que cada any incorpora més novetats.